L'Ajuntament ha aprofitat aquests dies de vacances escolars per fer diverses actuacions al pati de l'Escola dels Mòduls, on s'ubiquen els alumnes de P3 i P4 de l'Escola Madrenc. D'una banda, renova tota la tanca exterior de l'escola i de la mateixa manera s'instal·la una tanca de fusta que delimita la zona interior del pati. A més, s'ha anivellat el terra per evitar que s'hi formin basses durant els dies de pluja i s'obrirà una petita porta d'accés nova al costat de l'entrada actual. L'Ajuntament també hi posa durant aquests dies un nou cobert amb el que el pati guanyarà més zones d'ombra per la mainada. Des de l'Ajuntament varen creure convenient esperar aquestes festes de Setmana Santa per fer les millores en aquest pati de l'escola en què hi han muntats aquests mòduls. Creiem que amb aquestes modificacions que s'hi hauran fet, la mainada tindrà un espai molt adequat per passar les seves hores de lleure, les hores de pati, del matí, ben dinat, i inclús podran aprofitar els altres cursos de l'escola en certes hores, potser, del dia per fer-hi també les altres activitats. La brigada municipal també està pintant de nou la paret del fons del pati i el jardiner està arreglant els arbustos amb l'objectiu de tenir a punt el pati de l'escola. Aquestes actuacions estaran enllestides pel pròxim dimarts 2 d'abril, quan es reprengui l'activitat escolar.